Aquesta peça és una sèrie de 3 peces que estan a diferents cantonades de la sala de l'exposició. És una peça que és molt simbòlica de la meva pràctica, perquè veus com amb el paper i el collage, la tècnica del collage, intento com portar la peça a la tridimensionalitat, ja agafant el simple fet d'una cantonada que et dona aquesta facilitat de ja moure, fer que la peça s'expandeixi, però també hi ha aquests elements especials com ara aquests braços en què estan com a l'aire, no? I es tornen com... tenen aquest element escultòric. La sèrie es titula The Warriors i cada peça té un títol diferent, excepte la de la cantonada ja, que és The Warriors també, que és com la principal. Un element que treballo molt en els meus dibuixos són aquesta manera de relacionar-se entre personatges, no? Que els veus que estan com... no saps ben bé si s'estan esbarallant o estan fent caure, per exemple, a una persona o l'estan ajudant a créixer. En el The Warriors, per exemple, són 2 dones que les veus allà enfortides, no? Com que les veus fortes i estan com carregant un personatge, però no saps ben bé si l'estan tirant o l'estan agafant, no?